Ramon Gràcia. Navarro. Aquí és Muñoz. Jo a veure si ho endevina. Navarro. Joan Joats Joan. i Rosiases n'hi han perdut descart. Joan Florença. Florença. Marcos Estrada. I aquest, Alexandre Llorenç. Alexandre Llorenç? Sí. Hola, i què feu vosaltres aquí? escolta, mira, que portes una revista aquí. No, t'espera. No, això d'aquí. Que a veure, et diré, a veure, aguanta. A veure si... Aquesta és la vella. Això és del castell. Allà amb la foto, sisplau. Sí. Jo vaig anar i no em vaig enterar de res, m'acabo. Hi havia els vídeos, es veu que n'hi havia la d'allò. Vosaltres aneu alguna vegada al City Lab? City Lab, què és això? Allà baix, home, A la fàbrica aquella que hi ha els ordinadors i tot allò? sí, tirar. Camisa. Ah, Sí, no, home. no hi anem mai. No hi aneu mai? Jo sí, abans de quan era petit hi anava molt, ara. Hòstia, quan era petit, però fa. Era una fàbrica de teixits. Jo hi havia treballat. Allò era A la fàbrica de teixits? Ah, sí? Jo havia treballat. Olé. Canissa. Mira, doncs tu hauries de ensenyar a les dones que això de portar la cadira elèctrica és fàcil. Hòstia, doncs aquest és un... Perquè les dones, sobretot, els hi fa por que jo no... I pues això és com anar en bicicleta, no? Més fàcil, Més fàcil. més fàcil perquè té 4 rodes. Oye, ha estat un plaer, ¿eh? Vaya, personas encantadoras las que hay a Cornellà. No marcho encara. Vale, que vagi bé. Vinga, una abraçada des de... No he vist la foto jo, No, tranquil·lo, és que ara t'estem fent una pel·lícula. Mira, posarem a tu de portada.